Papallones. N'existeixen milers d'espècies, i cadascuna amb una història i una ecologia úniques. Bioindicadors naturals, codis de colors i senyals vius, degut a la seva sensibilitat als canvis de l'entorn. En els últims 20 anys, la disminució d'un 50% en la població d'aquests insectes als camps d'Europa és un crit d'alerta per la conservació del nostre entorn, per la seva importància ecològica en la pol·linització de plantes i com a aliment d'altres animals. Aquest codi natural de formes i colors, format per milers d'espècies, a vegades només es pot interpretar mitjançant l'anàlisi del seu ADN. Dues papallones aparentment idèntiques poden revelar-se, gràcies a les anàlisis d'ADN, com dues espècies diferents. En Roger Vila, investigador del CSIC a l'IBE, amb el seu grup Butterfly Diversity and Evolution Lab, treballa per obtenir seqüències genètiques de les 230 espècies que conformen la totalitat de papallones de la península Ibèrica. Això ens donarà valuosa informació sobre la seva evolució, quant temps fa que van sorgir certes espècies i com es van estendre per diferents regions. En el nostre laboratori estudiem sobretot la diversitat de les papallones. Intentem entendre com s'ha creat aquesta diversitat tan gran de papallones que hi ha al món, 18.000 espècies de papallones diurnes, i com ha evolucionat, i per què, per exemple, en aquest prat hi ha 50 espècies i són aquestes i no unes altres. Well, in general, I am studying the butterflies in all West Mediterranean. And so we can have, by extracting DNA and by obtaining DNA sequences, we can get an overview of the genetic diversity of the butterfly fauna from this area. But then we discover really interesting cases that we study more in depth. So we complement the DNA barcoding, because this is mainly what I do, with other markers, nuclear markers, or with geometric morphometry. So we study the male genitalia or the wings to see if there are differences. So I have also specific case studies that I go more in depth and work on that. Bé, doncs en el nostre laboratori hi ha la Raluca Voda. Ell és de Romania i està fent el seu doctorat, ja està en el tercer any de doctorat, que estudia sobretot les papallones del Mediterrani. I després hi ha en Gerard Talavera, que ja va llegir la seva tesi i ara és un postdoc Marie Curie, i que estudia principalment la migració de les papallones. I finalment hi ha el Vlad Dinka, que és també romanès, que també va llegir la seva tesi en el nostre grup i que també és ara Marie Curie, postdoc, i que està fent un estudi de les papallones de tota Europa. La nostra feina és molt variada. Fem treball de camp per recollir mostres i per recollir dades de l'ecologia de les papallones. Fem treball de laboratori mesurant les papallones o estudiant el seu DNA. Treballem molt amb dades genètiques. A més, escrivim articles i ens dediquem molt a fer feina d'ordenador. I finalment estem en contacte amb altres grups de tot el món i col·legues, i ens trobem amb ells també en congressos internacionals. La veritat és que no hi ha cap rutina en la nostra feina, o almenys en el nostre grup. Jo trobo que cada dia és diferent. It really depends on the time of the year, because I don't have a routine. It depends. In summer, I travel a lot. I do a lot of field work. Then in autumn, when I come back from the field, I have a lot of lab work, extracting DNA, sequencing. And then probably in winter and late winter, early spring, I do a lot of
computer work. El codi de barres genètic és un mètode que consisteix en utilitzar una seqüència curta de DNA per intentar identificar les espècies. Seria com el seu DNI, per entendre'ns, o el seu codi de barres. Això és molt interessant quan obtens moltes dades de milers d'espècies i d'exemplars, per exemple, de tot el Mediterrani, comences a observar patrons molt interessants de la distribució de la variabilitat genètica. A més, és una eina de primer ordre per identificar mostres, per exemple, o a vegades serveix per identificar espècies críptiques potencials, que vol dir espècies que no sabíem que eren diferents entre elles, doncs ens diu que possiblement aquestes ho serien. Llavors podem dirigir el nostre estudi més en detall en aquestes espècies per descobrir si això és cert o no. The DNA barcoding technique was described by Paul Ebert in 2003, and it's basically a region from the mitochondrial genome that has around 600 base pairs, and it's highly variable. So if we compare these sequences across species, we can see differences and analyze them and see relationships between species. Nosaltres intentem respondre a preguntes generals de biologia que s'han fet els científics, els biòlegs, des de fa molts anys, utilitzant les papallones com a model d'estudi. Les papallones són molt útils per diverses raons, perquè són molt diverses, tant en les seves formes i colors com en el nombre d'espècies, perquè són molt sensibles a l'entorn, per exemple, es diu organismes bioindicadors, que qualsevol canvi en l'entorn, elles el detecten. What I do in the lab or in my work is important because butterflies are important. They have many different values. They have scientific value because they have been studied for centuries and they have become a group of model organisms for different areas in biological research, like evolution, speciation, conservation, and a lot of different areas. Then they have ecological values because butterflies are indicators of high quality habitats. They are important pollinators. They are an important element in the food chain. They have aesthetic value. Butterflies are beautiful and people like them. And they change a bit people's perception about insects in general. Then they have an educational value because they have an amazing life cycle. You know, it's especially for children. It's nice to see how an egg becomes a larvae, and the larvae becomes a chrysalid, and then the beautiful butterfly. And yes, they even have economic value because in the last years, these so-called eco-tours have become very popular. People travel around the world to see and to photograph butterflies. And so they bring an income to developing countries, for example. Això ho dic sobretot en el sentit de que les papallones ens serveixen com un model fantàstic per entendre la natura. Són d'un llibre obert, que és la natura, és una pàgina que ens aporta molta informació, perquè són molt diverses, perquè són una peça clau en els ecosistemes, perquè són molt sensibles als canvis climàtics, per exemple. El canvi climàtic actual, per exemple, està afectant moltíssim les papallones i ho podem veure constantment, d'any en any, a casa nostra. El que veiem molt clarament és que les papallones, per intentar trobar la fresca, doncs pugen en alçada, se'n van cap al nord i, a més, com que la calor comença abans, doncs avancen els seus cicles vitals. I això doncs, té importància en el sentit de que canvien tots els ecosistemes i algunes espècies no poden fer aquests canvis i desapareixen.
Jo vaig estudiar Biologia, soc llicenciat en Biologia, i després vaig fer el meu màster en Biologia més teòrica, en filogènia teòrica i metodologia sobre mètodes filogenètics aplicats a la diversitat d'insectes, i a poc vaig anar entrant en el món dels insectes i vaig començar a fer la tesi en el grup de papallones amb el Roger Vila. I així vaig acabar la meva tesi doctoral. Durant aquest temps també vaig fer diverses estades postdoctorals a l'estranger. Vaig estar a la Universitat de Harvard, als Estats Units, i després d'aquesta interacció amb la universitat a l'estranger, en aquest cas, doncs he aconseguit una beca postdoctoral i ara estic fent la meva estància postdoctoral de 3 anys entre la Universitat de Harvard i l'Institut de Biologia Evolutiva. Biodiversitat críptica consistiria en espècies que ja s'han descrit i que sabem que estan volant en aquest camp, per exemple, però que no sabíem fins ara que en realitat són dues, perquè són molt semblants. Nosaltres no les distingim amb els nostres ulls, però les papallones, entre elles es distingeixen i no crien entre elles. Per exemple, les papallones poden veure en l'ultravioleta, colors que nosaltres no podem veure. No ens ho podem imaginar, però veuen més colors que nosaltres. I, per exemple, es poden distingir per taques que nosaltres no veiem a les seves ales. També tenen un sentit de l'olfacte increïble i es poden distingir per l'olor entre elles. Aquesta és una femella d'una espècie que es diu Pyronia cecilia. Hi ha dues espècies que s'assemblen molt, que és la Pyronia cecilia i una altra que es diu Pyronia titonus, que es poden trobar en aquest camp. I es divideixen l'espai perquè a aquesta espècie li agrada més les parts més seques, el sol, i l'altra espècie està a llocs més humits. Aquesta espècie li agrada molt anar sempre arran de terra i es queda parada amb les ales així plegades, i veieu que té un patró que en el terra no es veu pràcticament. És molt críptica. I quan veu un perill que s'acosta, com un caçador de papallones com jo, el que fa immediatament és aixecar aquestes ales i surten aquestes taques que semblen ulls, perquè si és un animal petit que la va atacar, es pot espantar pensant-se que és un animal gran que té uns ulls grans, o si és un ocell que intentarà atacar en els ulls sempre. I com que estan a la punta de l'ala, es trencarà l'ala i ell es podrà escapar. Home, en el meu cas, el que em dedico és la meva passió. I en aquest sentit, jo carrego piles, doncs, per exemple, anant a fer una expedició, o al matí em llevo amb papallones a la panxa, per entendre's, amb emoció, perquè sé que seré el primer de veure el resultat d'un experiment i sabré doncs, si una espècie és una espècie o no ho és, per exemple. Per altra banda, com que tinc dues nenes petites, doncs són la meva vàlvula d'escapament, per suposat, perquè m'haig de dedicar a elles bona part del temps. Vàlvula d'escapament, no intento escapar de la feina, això per començar. Però des de ben jovenet a mi m'agrada molt l'alpinisme i l'escalada i he dedicat tot el meu temps lliure i part de l'altre en pujar muntanyes des de fa molts anys. Molt, ho puc vincular molt. De fet, hi trobo molts paral·lelismes entre el que és aquest esport o aquesta activitat que faig amb la recerca. Totes dues coses requereixen doncs, molta dedicació, molt de temps, molt d'esforç i molta continuïtat. I totes dues també tenen aquell punt de voler saber què hi ha allà, voler saber una miqueta més, voler anar una miqueta més enllà i perseverança. Llavors, jo trobo en la recerca coses que també he pogut experimentar a la muntanya o escalant muntanyes, per exemple. Since I was little, I always enjoyed being outside in nature, on the mountains, trekking, hiking. So I get to do that in summer when I go sampling for butterflies. So I can combine this hobby with my work, which is great.
costa d'imaginar que les papallones són més resistents que els dinosaures i que van sobreviure a l'impacte del meteorit i a l'extinció de fa 65 milions d'anys, i en canvi els dinosaures van desaparèixer. L'explicació podria ser, per exemple, que les papallones són molt més resistents del que ens pensem. Per exemple, si anem a alta muntanya, a 2.000 metres, veurem gran quantitat de papallones a l'estiu. Aquestes mateixes papallones sobreviuen allà sota el gel a temperatures de menys 15 graus a l'hivern. Això ho fan a vegades en forma d'ou o de crisàlide, que són formes més resistents que l'adult. Jo sempre he estat molt vinculat al món de la natura, en el camp, he crescut i he viscut en el camp i sempre des de ben petit doncs, he estat amb aquest contacte amb la natura i vulguis o no doncs, m'he anat impregnant de tot el que és els animals, ja siguin petits o grans, les plantes, etc. Llavors, després, jo tenia molt clar que volia estudiar biologia i mentre estudiava biologia em va interessar molt en l'evolució. L'evolució era una cosa que sempre m'ha fascinat, a poc l'anava entenent millor i vaig decidir que si volia dedicar-me a la recerca havia de ser en aquest camp. I així també em va interessar amb la filogènia, que era una manera molt interessant d'entendre l'evolució, a mi m'ajudava a entendre l'evolució i així vaig entrar en la recerca. I think it was curiosity, because I grew up in my grandmother's farm. She had like a farm in Romania, and I was all day outside and playing with what I could find, you know, like flowers or insects or animals of different kinds. So I started to be curious about them, and I wanted to know more about their life and why they are so diverse, or why I can find them in one place and not in another. And yes, it started like this, I think. El meu interès per la ciència en general i els papallones en concret ve des de que era molt petit i no puc recordar com va començar. Jo ja tinc papallones de quan era petit, que tenia 9 anys, doncs ja tenia la meva col·lecció de papallones i des de sempre m'han interessat, és a dir, que no sabria per què, és com una vocació innata. Sí que és cert que a la meva família sempre li ha agradat molt la natura. Al meu pare li han agradat molt els ocells, a la meva germana també, la meva mare té una botiga d'animals, de companyia, és a dir, que ens agrada molt la natura a tots. Home, jo els diria que si els agrada, que no ho dubtin. Però això sí, els ha d'agradar. I la meva experiència personal és que amb paciència i disfrutant el que fas vas tirant endavant, perquè és una vida molt especial i dura també. I would tell them to go for it, because if it's what they really like, it will be easy to do it. And I don't know, if they will encounter hardship, I think it will all worth it. Que si busquen estabilitat o guanyar diners, que mirin cap a una altra banda. Però si busquen disfrutar d'una feina que els hi permeti anar aprenent contínuament, doncs llavors que no ho dubtin. Queda moltíssim, moltíssim. Pensa que nosaltres, per exemple, encara estem descobrint moltes espècies noves a Europa, que és la zona més ben estudiada del món en papallones. I les papallones són el grup més ben estudiat dels insectes, és a dir, que queda moltíssim. Per no parlar de les papallones nocturnes, que hi ha 10 vegades més diversitat que les papallones de dia i potser hi ha menys gent que les estudia. I think that we really have a great team, because we don't have a normal, let's say, student-boss relationship. We are friends, and we travel a lot in summer, and we work a lot, but we also have a lot of fun, and it's great.
Home, el fet de compartir experiències en el camp i en viatges a l'estranger i moltes aventures, això uneix molt. I en el grup tots coincidim sovint en el camp. Llavors això fa que tinguem una relació especial i que siguem molt, molt bons amics. Som una petita família. Tots ens coneixem de fa anys, de fa força anys, ens coneixem bé, perquè hem viatjat junts, perquè hem treballat junts molt intensament, perquè hem compartit coses fora del laboratori, no només la feina ho ha estat tot, malgrat la feina és molt, també ens veiem a fora i fem d'altres coses. Som una petita família, tots tenim cura dels altres i ens ho passem molt bé, això és el punt. Et puc respondre, per exemple, en el cas de les papallones, que és una pregunta que molta gent em fa. I per què estudies les papallones? Per què és important? Doncs podria dir, per exemple, si desapareixessin les papallones demà, per un costat desapareixeria un dels pol·linitzadors de plantes principals, desapareixerien moltes plantes, desapareixerien molts altres insectes que s'alimenten de papallones, desapareixerien molts ocells insectívors, molts rèptils, i a més, a l'inversa, si arriba una plaga d'una papallona, que per exemple ha passat amb la papallona dels geranis, és molt important que hi hagi un especialista que sàpiga aquella espècie quina és, com es pot controlar, perquè ha arribat fins aquí, fins on pot estendre's. I really love what I'm doing and I have great satisfactions. Well, professional, for example, this year I together with my colleagues, we have published 3 papers, almost 4, one is accepted. The first paper for which I'm first author, and that's a great feeling. Doncs mira, una de les coses més boniques, i sobretot ara estem vivint un moment especial en aquest sentit, és el de poder viatjar, tenir l'oportunitat de viatjar lluny, viatjar a altres països, i ara estem treballant molt a països africans. Tot just acabem de tornar d'Etiòpia, d'una expedició a Etiòpia, hem passat 3 setmanes, i haurem d'anar a uns altres països per estudiar la migració d'una papallona. I tot això ho fem gràcies a una subvenció de la Fundació del National Geographic, que ens suporta aquesta recerca en particular. Potser la recompensa principal és la col·laboració amb altres col·legues amb els que compartim la mateixa passió de tot el món. També és cert que la sensació aquesta d'eureka, de ser el primer que saps una cosa, encara que sigui de saber, de veure una espècie que ningú més ha vist fins llavors i saber que allò és una espècie nova per la ciència, aquest moment és màgic.